sacsejo les consciències, perquè us faig sentir malament i perquè sempre em dic quatre de fresques a aquells matats de l'Ajuntament. De fet, aquest any no podré criticar gaire. Hosti tu, que no estan fotent res, amb l'excusa de la crisi no es gasten la pasta i no entren subvencions ni a la de res. Perquè molta presó i molta tonteria, però aquest any ni un duro del govern. Això que ens havia de salvar l'economia, i al final ni feina ni peles no veurem. 1. Més carreteres. 2. Pica camions. 3. Adéu als boscos. 4. Més pol·lució. Ja toca el 2 el bus carrons.